Doncs avui comencem amb un joc. Avui toca el tema 1, la realitat. Toca la realitat, sí. És que partint del títol. Tothom té aquell guió que hi havia del curs? Sí. El guió aquest. Exacte, aquest full. Molt bé. Farem un cada dia, si va tot bé. Aleshores, doncs, comencem amb un joc. Dic que després, al final, ja si va molt bé que tenia una fulla, sí. Doncs, al final explicarem el perquè del joc, al final del joc. Un joc que vosaltres sembla que ja el vau conèixer, que jugaven de petits, que consisteix en que un marxa fora, i els altres es pacten el nom d'alguna realitat. Avui toca la realitat d'una realitat qualsevol, de la classe que sigui, la més estranya que us podeu imaginar, o la més comú, el que sigui, una cosa, o el que sigui, un sentiment, o jo què sé, el que vulgueu, el que es vulgui, es pacta. I aleshores fa entrar aquella persona amb 10 preguntes ha d'arribar a descobrir de quina cosa es tracta. M'enteneu? És a dir, ha de preguntar, és animal o no és animal? És no sé quantos, no sé què. I a poc va acotant fins que l'encerta o no l'encerta. Si no l'encerta perd el joc i si l'encerta guanya el joc. Algun voluntari per marxar? No? Per marxar. Sí, per marxar. S'anima? A tu t'ho prohibeixo. Perquè ja sap el joc. El romà. El romà que està més a prop. Ja no et doldrà mal, jo no t'expulso, No, l'avantatge que marxis tu és que allà està apagat i no saben on és l'interruptor. I tu al sortir podràs saber on és l'interruptor i estarà una mica il·luminat. Siguem pragmàtics. Sí, siguem pragmàtics. Gràcies. També un altre. No, aquest tampoc convenia que marxés. Joan, vine aquí. Em sembla que amb tu ja l'havien fet aquest joc. I per tant ja s'has d'acabar i jo els explico amb ells. Suposem que ell no en se sent. I llavors el joc no és aquest, és un altre. Però ell es pensarà que és aquest. Llavors, fixeu, és molt difícil, Atenció que el que has de dir és molt difícil. Tots heu de tenir paper i llapis. Sí, agafo. Bueno, no, perquè això no és llapis. Bueno, és igual. No, Llapis tinc, és que no l'he deixat perquè el seminari m'ha deixat allà a sobre i no sé Atenció, aleshores resulta que cadascú pensa una cosa diferent, bueno, la seva la que pensa, i no la diu als altres. Aleshores, heu d'agafar. Si teniu por de no recordar-vos, l'apunteu, però que no es vegi massa. I aleshores ell comença a fer preguntes. Si pregunta a tu, per exemple, i pregunta tal cosa, i tu dius sí o dius no. Si jo o tots els altres, el que hem apuntat també val el sí, doncs molt bé, no passa res. O sigui, no sabrem cadascú el que hem de dir. Si val el sí, doncs no res. Si tu dius no i val el no, doncs no es toca res. Però si tu dius una cosa i no val per el que tenim aquí, s'ha de canviar ràpidament això perquè valgui, segons la pregunta. És a dir, per exemple, ella té elefant i ell pregunta, mineral o no mineral? I llavors ella diu no. Si tu tens un mineral has de canviar, perquè esclar, mineral sí. I has de posar una altra cosa que t'agradi a tu que no sigui mineral. Que ho enteneu o no? Que s'amoli el que té ella. No, si tu no el saps. Que s'amoli el que ell preguntat i ella contestat. Llavors que pregunti sempre serà que sí. No, o pot ser que no, depèn de la persona que pregunti. Què vols dir sempre serà? Ja m'he vingut un cas que ha sigut que no? El que s'envoli el que ella contesta. Del que ell pregunta. Tu has d'escoltar el que ell diu a veure si és el teu. Entens? Però són preguntes generals o és particulars la pregunta? No, cada una pregunta cada una. Repeteixo, que s'entén. Ella té elefant, ell ha preguntat si és mineral, i ell li diu que no. I tu tens què? Jo tinc patata. Doncs també no la toques, perquè és no mineral. Si tingués... Pot ser el que vulguis. O si jo tingués, un exemple, titanio, que seria sí, el tindria que canviar. Perquè sigui el mateix que... Perquè sigui coherent. I teòricament han d'anar convergint tots cap a una cosa que ningú la sap al principi. I en aquest cas, quan parlem d'una cosa, podríem parlar, per exemple, d'una figura geomètrica. També de tot, de qualsevol realitat.
Queda clar això? Sí. Per tant, doncs apunteu alguna cosa. Una paraula, no? Sí, una paraula. Ell veurà que escriviu molt i no sabrà per què, però això és igual. I com que no és tonto, començarà a pensar. Feu-lo entrar, sisplau. Agafi una cadira, posis còmode. Ara tu has de preguntar amb un, potser per ordre, comença per aquí, per exemple, i anes preguntant a cada un. D'acord? 10 preguntes. Bueno, Una cada un. nosaltres una cada un. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, sí, de preguntes. Molt bé. És una idea abstracta o una realitat concreta? Però dos coses, ha de ser que pugui dir sí o no. Sí, sí, diu. Ah, Sí. no, perdó, Sí, sí, perdó. perdó. Abstracte o no abstracte? Sí. Abstracte o no abstracte? No està. No, això no sí o no. Ah, sí. Sí, no. Bueno. Ha dit que no. Que no. Ha dit que no és abstracte. És animal? No. És inorgànic? Inorgànic. Sí. Has dit inorgànic. Sí. Si hi ha dubtes, aneu-lo segur sempre, De vegades la subdivisió aquesta en si no és una mica dubtosa. Doncs... És un objecte d'ús quotidià? Sí. Es fa servir dintre de casa? Ah, jo no sé què pregunta. Calla. Es fa servir per desplaçar-se? Sí. De roda? No. Però no preguntes tan ràpid i deixa'm pensar. No toquis, no agafis, no el telèfon. Molt bé, ja et tinc. Va per l'aire? No. Va sobre raïls? No. No, dius que no. Va per l'aire? No. Doncs nano. Què us sembla? Fem una segona ronda o no? No sé si O quedem fracassat l'intent? No sé si he agafat la idea del tot. No, Hi ha un problema, i és que quan has de canviar el nom, ha de complir tot l'anterior. Doncs hi ha una segona ronda. Sí. Ah. Si aquesta pregunta no es pot fer, s'ha de fer sota la taula. Fem una segona ronda. Això ho fer per escrit. És dir, fixeu-vos que ell cada vegada que va fer una cosa va acotant. Per tant, s'ha de tenir memòria de tot el que ha dit. Esclar, sí. Perquè- A mi fa el mateix que ells. Entonces, si no, no hi ha manera. Va, una segona ronda, va, no intent de segona ronda. Sí, continuo preguntant. Sí.
que per desplaçar-se, que no tingui rodes, que no vagi per l'aire, que no vagi sobre raïls. Qui ha parlat de desplaçar-se? Sí. Doncs, perquè he preguntat, serveix per desplaçar-se? M'han dit sí. Sí, molt bé, d'acord. D'acord, molt bé. O sigui, és que, no sé, no sé què preguntar, o sigui... Sí, ara posar un exemple. Els esquís. És a dir, per exemple, un camp d'aviació serveix per desplaçar-se i no es desplaça. Sí, bueno, sí, totes comencen així. Oh, bueno. Molt bon, nosaltres. Jo també m'he desconcert, eh? Si no se puede navegar per internet. Sí, sempre podràs trobar algú, però clar. Bueno, continuo preguntant. Sí. Doncs, on veiem? És per desplaçar-se sobre el gel? Tu segueixes insistint, bueno, si te més vegades... Sí, està bé. Sí, està bé. Específicament? Sí. No digues. No, sí. Sí o no? Digue-ho. Sí o no? No específicament. A veure, és una cosa que es mou? O sigui, ella com a cosa... Sí. I a més, porta persones. Pot portar moltes persones? No. Vas acostant, que es nota que es va... Sí, però acostant no sé on. No sé, serveix per desplaçar-se per la neu? Això ja ho havies preguntat. Sobre el gel havia preguntat. Sí. Tu has dit no, oi? I ella ha dit no específicament. Vol dir que sí pot, però no específicament. Ja no sé. I he entrat a la quarta dimensió. El tema de la transportació encara no vull entrar, però... Podíem parar ara. Sí, no? Parar Sí. i dir l'últim que he preguntat, qui ha estat? Qui ha sigut l'últim? Ella. I tu quina cosa tens? Jo tenia un animal. Si ha dit que no, que era inorgànic. No, animal. És això. Ah, però ha canviat, no? No. No es canvia res. Tot va sumant. No, hi entra res. Hola. Haurien de tenir un inorgànic aquí, ja? Sí. Concret, no animal, inorgànic. No ús normal, no caça... Bueno, és igual, sí, perquè ja veureu que la intenció és una altra i hagués quedat més lluït si hagués donat resultat exacte, no? Però podíem dir ara tots cada un que... sí, a veure un moment, primer deixa'm-li explicar a ell la mala jugada que li han fet. És dir, el joc l'han trucat, és un joc trucat. No, ja m'escriu alguna cosa. Sí, ja t'explico, ja ho notava que anaves mirant-ho. Doncs, això és un joc que se'l va inventar un famós senyor que tu deus conèixer, que es diu Wheeler, que és l'inventor dels universos paral·lels, em pensi, cosa d'aquesta, no? És un físic quàntic nord-americà de la costa oest. Un game que són molt aficionats a les universitats americanes a fer jocs de qüestions profundes. I aleshores ell deia que en la física quàntica no se sap el que és la realitat. Vas fent preguntes i aquestes preguntes les respon la realitat. És a dir, nosaltres fèiem de realitat. I ell feia de científic o de preguntador. I el Wheeler diu que ni la realitat sap el que és, ni el científic que pregunta sap el que és el que pregunta. I del diàleg dels dos surt la realitat, la realitat concreta, el que és la realitat. No sé si m'explico. És a dir, això, ara t'explico tu el que hem fet nosaltres. En comptes de pactar una paraula, cadascú ha pensat una paraula diferent de cadascú la seva, sense saber ningú el que ha pensat els altres. I aleshores, quan tu feies una pregunta amb ella,
si li deies no i si ella et contestava que no, doncs tots els que no coincidia la teva pregunta amb el que tenien de canviar de paraula. M'explico? I si deien sí, la deixava. Si deia sí, ella la deixava. Encara que no era la mateixa, però respecte de la teva pregunta sí que era la mateixa. No sé si m'explico. És a dir, totes complien la teva pregunta i les que no complien s'havien de canviar perquè la complissin. La meva pregunta segons la seva resposta. Sí, exacte. I aleshores, doncs, a cada pregunta tothom variava la paraula. Tothom no, tots els que no confrontava. I a poc es va arribant a anar acotant cada vegada més. El que passa és que és molt difícil, com has dit tu i tal, no? Perquè un no sap... Jo mai m'he oblidat de dir-vos que havíeu d'anar apuntant el que ell deia. És que el primer no hi ho he fet i després anava... Per en recordar-te'n que tot allò es manté tot en peu. És a dir, cada vegada més. Bueno, però ara fixeu-vos, diríem, ja està, el joc és això, no? I a més un dia el podíem inclús jugar bé, sabent-ho i tot, sabent-ho i tot. Però té gràcia, és misteriós aquest joc. És a dir, és misteriós de veritat perquè el tema que ens toca avui, que és el tema de la realitat, és un tema realment misteriós. És a dir, quan diem què és la realitat, què és explicar la realitat, que és la feina d'aquesta classe d'avui, fracàs total. És a dir, sempre que dius què és la realitat, allò que contestes és una abstracció de la realitat. No és la realitat. És curiós. Mira, doncs seria la realitat 2, oi? Tu vas molt de pressa. Això encara no ha sortit. Això sortirà avui, però encara no ha sortit. Tingues paciència. És a dir, en principi, diguem-ne, la realitat en si, doncs, com que està en si, doncs la sabrà sí. Ella la sabrà. Però no nosaltres, no està en mi. Enteneu? I llavors no hi ha manera de saber-la. I la manera de saber-la és transformar-la en nosaltres, mentalitzar-la. Quan la mentalitzem entenem, però llavors què és el que entenem? La realitat o el que li afegim a la realitat o aquest esforç que fem d'abstracció i el que sigui per fer-la nostra. Què estem mirant? El que és ella o el que som nosaltres al actuar sobre ella? M'enteneu què vull dir? I llavors en física quàntica és claríssim que l'observador i la cosa observada tenen una interacció tal que no hi ha manera, ja a nivell quàntic, no hi ha manera de saber què són les coses perquè l'observador al mirar-les les muta, les toca. I llavors no hi ha manera. Per això, per exemple, que passa en física quàntica, també passa en nivells més alts. Això és una teoria que tenim nosaltres aquí, que està dintre d'aquest model, de que els fenòmens típics del quàntum de Planck, que són molt petits, per un fenomen llarg d'explicar, que no l'explicarem, ja l'explicarem més endavant, no l'explicarem en el 7, quan diguem els 100 nivells paral·lels, no potser abans i tot, inclús, de Sant Plasma i en món, potser ho explicarem, doncs hi ha indeterminació molt més amunt. I en el nivell humà n'hi diem llibertat, d'això. Que no és la indeterminació tonta d'una cosa desordenada, caòtica, desordenada, sinó que és una cosa misteriosa que té intenció. I la prova és que d'aquests quàntums tan petitets indeterminats surt tota la determinació. Surt tot l'univers meravellós. Si fos una cosa caòtica, del desordre no surt ordre. I si surt ordre d'allà és que és un desordre raro, estrany. I s'ha arribat inclús a l'afirmació que en quant a hi ha llibertat. Llibertat creativa, hi ha voluntat, hi ha consciència i totes les coses. Per això, de moment, deixem-ho així. El que sí és evident és que, per exemple, això en antropologia s'hi en troben molt, ens hi trobem continuament però no se n'adonem. A París, a la Facultat d'Antropologia, per fer la fi de carrera i això, obliguen a anar amb una tribu rara a fer, diguem, l'estudi de la tribu. Al principi anaven a tribus d'aquestes salvatges primitives, del Brasil o de les Filipines o de llocs així. Però avui dia, a més, es va a tribus urbanes o a països diferents del nostre, del seu, van a Xina, en comptes d'anar amb una cosa primitiva, una cosa civilitzada, però d'una altra civilització, el món islàmic o jo què sé, un lloc diferent, no? Llavors, tenen l'obligació d'estar-se 5 anys. No sé què s'ha passat, però tinc una cosa que pica. No, hem passat una mica de pols, jo què sé. És igual, ja passaré. Ja passaré. Doncs 5 anys diuen perquè al principi l'únic que fa és mutar. És a dir, a l'arribar aquell senyor allà, el que va és enredar. I tothom agafa postures falses davant d'aquella persona, perquè és un estrany. I davant de l'estany la gent s'estranya i fa
Una, gràcies, està molt bé. Doncs, i ja està, i llavors, doncs, i ell té obligació d'anar-se fent cada vegada més ells. És a dir, no es tracta de que ni que vagi a mutar res ni vagi a res, primer de tot a identificar-se amb ells. És a dir, que hi ha com un dualisme, que per una part ell s'està fent igual a ells i per altra banda conserva els coneixements de la facultat i de la cultura occidental en què viu, etc. No? I és una cosa difícil, una cosa que no és una solució definitiva, sinó que és una cosa que sempre és imperfecta, no? No té solució, això. És a dir, el que observa muta la cosa observada. És a dir, que hi ha un misteri de la realitat en si insuperable. No? Això, però a més és interessant, si observeu el joc aquest, perquè se suposa que la naturalesa és intel·ligent. I a més d'intel·ligent sap el que vol, perquè li contesta sí o no cada vegada. És interessant això, no? És a dir, que la naturalesa dialoga amb el preguntador, no és inert la naturalesa. És a dir, la naturalesa verifica, i què verifica? La hipòtesi del que pregunta. El que pregunta, és això? Això és una hipòtesi, no? I quan ella contesta esdevé tesi, no és això, o sí és això. Explico, i això és el procés científic de coneixement de la realitat. Que es va veient això. Però encara hi ha més. Quan una persona pregunta des d'una teoria, és a dir, des d'un sistema seu de pensament. Ell s'ho ha batint de Xina per fer preguntes, però totes les preguntes les ha anat a buscar el rebost que té de la seva visió del món. Preguntar si és concret o és abstracte vol dir que el món el té dividit en concret i abstracte. Potser hi ha altres que no el tenen aquesta divisió, sinó que tenen una altra diferent, no? Per tant, està ensenyant el seu sistema. Resultat, que estudiant totes les preguntes que ha fet, sabríem el que pensa ell. Que seria la realitat 3. M'entens? La realitat 2 és el que va contestant ella. Perdó, la 2 és aquesta, i l'altra és la 1. És a dir, la realitat 0, és a dir, això ja us ho avanço en el nostre llenguatge, la realitat 0 és la realitat en si, prescindint de qui la coneix, qui no la coneix, ni res. I és un misteri. No és la 1, aquesta? Aquesta és la 0. Sí. El 0 no és la moneda? És que la moneda, quan està així, no... Bueno, clar. És la ènada. Desplegada, és l'ènada. Sí. És a dir, la realitat 0 és l'ènada. Això és un llenguatge que ens hem anat fent nosaltres. És a dir, ènada ve de hen en grec, que vol dir un. És a dir, quan tot és una sola cosa. Quan tot està comprimit en una sola cosa, que no se sap res. I la realitat aquesta és com... no sabem què és. Un punt matemàtic. Com? Un punt matemàtic. Un punt matemàtic. Bon, digue-li així. I llavors, diem realitat 1, quan es confronta ment i realitat, i la realitat és mirada per la ment, però encara és la realitat, és el subjecte dialogant amb la ment, que és el no o el sí, que es va dient per aquí. Però fixeu, és un no o un sí d'una cosa que, mirada des d'aquest punt de vista pot ser una sabata, des d'aquest punt de vista pot ser un semàfor, des d'aquest punt de vista pot ser l'article indeterminat, pot ser una rosa mística, jo què sé, mil coses, no? Doncs, sé que és un merder. Però és un merder que, malgrat el merder, contesta sí o no. Per tant, hi ha aquesta actitud dintre d'aquesta espècie de mare magnum general que hi ha. És curiós, això, no? I per aquí va avançant. És a dir, és un sistema que es va aplicant i per aquí és una falta de sistema que es va sistematitzant. A poc, no? Es va posant en ordre. És a dir, la realitat queda torturada per aquestes preguntes. És a dir, que això és curiosíssim, és a dir, l'home es pensa que coneix la realitat, el que va és torturar-la, la realitat, perquè la fa anar segons les seves teories. Enteneu? I això que en diem, això d'aquí, mira la realitat, això és tot humà. I quan surts a un bosc o un lloc que sigui més natural, que diem, allò és el que és, però tu te l'imagines, arbres, t'imagines tal, i tot això també és teu, que són idees teves que estàs buscant-les en la realitat, no? I evidentment que hi ha alguna cosa més que les teves idees, perquè si no, no preguntaries. No? És a dir, o no et contestaria. Si preguntes és que no ho saps. I si et contesten és que acabes sabent una cosa segura, que sí o que no, de tal cosa. Però aquest sí o no, la seguretat no te la tens teva. La dona la realitat. Per tant, la realitat és alguna cosa. Si no, no contestaria tan clar. No, sí. Clar, dialoga. Exacte. Però si li Amb preguntes, silenci. si li preguntes amb un arbre no et pot contestar. Sí. I què contesta? Tant. Mira, si tu li preguntes amb un ratpenat si és un arbre, Segur. tu tens la contesta segur. O no? Encara que no digui res. Tu el mires Clar.
I al mirar-lo veus el ja. que ell et dona. No són en paraules, però és amb imatges, el que sigui, igual. És un llenguatge extraverbal. Però tu tens una imatge d'arbre i veus la imatge de ratpenat, mira, fas així, xac, i dius, no. Però és el ratpenat que t'ha fet dir que no, Perquè si encontres un ratpenat que hagués vingut un arbre, t'hagués dit sí. Per tant, no ets tu. No és la teva voluntat la que diu sí o no. És el que hi ha a la realitat. Ho veus o no, que vull dir? És curiós, això, no? És a dir, fixeu-vos que la feina d'avui és deshumanitzar-nos. En aquest sentit d'aquesta ment poderosa que tenim, no? Que es pensa que tot és com ella ho pensa. No, les coses són com són, no com les pensem. Però, quan nosaltres intentem conèixer-la, hi fotem tant de lo nostre que acabem creient-nos que és el que pensem. I a més encara pensem que el que pensem és el que són, que és el pitjor de tot, que és el realisme filosòfic. El realisme filosòfic es pensa que el que es pensa és. I la fem ser a vegades una mica. I tant, és la tortura aquesta. Exacte, si no és, l'apretem, la transformem amb la indústria, amb la tecnologia, amb el que sigui, amb mil altres eines, amb la política, amb el llenguatge, amb mil coses, i l'anem fent fer el que nosaltres volem que sigui. I per tant, el que nosaltres veiem com a realitat és una humanització de la realitat, amb ella un mal, el que sigui, no? Però una gran transformació antiecològica respecte de la naturalesa anterior a l'home. Digues-hi. Permets un exemple? Tothom està d'acord que això és blanc? A primera vista sí, Val? Molt bé. Però falta un petit detall. Les ulleres que teniu posats tots són transparents, d'acord? I a més estem il·luminant amb llum blanca. Perquè si ara em posés una ulleres de color vermell, això seria vermell. I si em trec l'orella, les ulleres vermelles i poso la llum vermella, això seria vermell. Això què vol dir? Que per dir que això és blanc, tinc que dir que en les meves ulleres porto les transparents i estic posant una llum blanca. Si dic això, ara puc dir que això és blanc. Però ja podia discutir si la llum blanca és blanca també, llavors. D'acord? Perquè si jo em poso sota un pont de l'autopista que tenim una llum d'aquestes que són de color taronja, les coses són una gamma de grisos només, no hi ha colors. D'acord? Sí, passen totes coses rares, sí. D'acord? Ens refereixo que a la realitat que nosaltres estem acostumats a dir això és blanc, amb un crèdit d'òptica, depèn del color de les ulleres que tinguis i de la llum que estiguis il·luminant. El color és una cosa una mica de 3 variables. Potser l'etimologia de la paraula és interessant que es digui, perquè serveix també d'ajuda, no? El reo, el passar, el riu. Sí, però no és segura que sigui aquesta etimologia. O sigui, que vingui de reo no és segur. El riu, de passada... Sí, reo vol dir fluir, fluència. No. Però no és segur. Realitat. Perquè realitat ve del llatí i no del grec, i reo és grec. I ve de res, que vol dir cosa. Realitat vol dir cositat. Les coses. Sí, les coses. Però vaja, vés a saber si res també ve de reo o no ve de reo. El que passa que en el que he buscat res no saben d'on ve. Encara que sigui mal trobat, és maca la imatge de fluir. És a dir, aquesta realitat zero és inabastable, és infixable. Prèviament. Molt bé. Llavors, un dels sistemes, diguem, amb el qual nosaltres anem a mirar la realitat és el llenguatge. I és un sistema que el tenim tan ficat dintre que no el discutim moltes vegades. En el segle XX la filosofia s'ha dedicat a estudiar la filosofia del llenguatge, perquè és interessantíssim. Però nosaltres el llenguatge, sobretot el l'idioma matern, l'aprenem totalment inconscientment, no sabem ni les regles, i el parlem amb molta seguretat. I és una feina ímproba. És a dir, aquest model nostre és una bajanada de nen petit comparada amb el que és el llenguatge. El llenguatge és això, però amb 30.000 paraules, 50.000 paraules, totes relacionades entre elles. Una prova de lo relacionades que estan les paraules és que acabo de dir una prova de que estan relacionades les paraules, fixeu-vos la frase, una prova de com estan relacionades, de quan estan relacionades les paraules, no? Aquestes paraules que estan aquí una darrere l'altra lliguen. O sigui, en comptes de dir és una prova de com estan relacionades les paraules, he dit, és una sabata que tira els daus a les 3 de la tarda en un monestir de benedictins, diré que aquest tio està grillat. He fet una llista de paraules per les altres, però no són de qualsevol manera. És com aquell no i aquell sí que no són qualsevols, sinó que és una manera molt precisa. És a dir, per què una cosa es considera una bogeria i una altra cosa es considera raonable, que és un discurs que s'entén? Perquè
lliguem paraules lligables directament, que indirectament totes les paraules poden lligar, aquell acudit d'aquell capellà que volia fer un discurs, un sermó el dia de Sant Josep i volia parlar de la confessió, no? Jo dic que Sant Josep era fuster, els confessionaris són de fusta, parlarem de la confessió. Tot és lligable, no? Però fent uns salts, oi? I per això fa riure, perquè allibera energies reprimides, això. En canvi la persona discursiva, seriosa, que fa un discurs que no es lliga, és una cara com tots, horrible. Per què? Perquè en aquesta cosa que en seguida desapareix la realitat, tot és ment. I en aquestes coses que fan salts, la realitat s'emburla de la ment. I per això fa riure. I surt una espècie de cosa dita, perquè això ja ho diré al final de tot, però és un dels conflictes, la paradoxa més gran és que la ment també és realitat. Llavors es lia tot de mala manera. Però deixem-ho d'un moment, aquesta lió, deixem-ho una miqueta descansar. Bé, doncs això que deia el llenguatge. O sigui, van haver-hi dos senyors, un francès que es diu Duhem, Duhem, de finals del segle passat, que va començar a anunciar això. I en segon lloc, ja al mes d'aquest segle, ja encara viu un penso, el Quine, com Q-U-I-N-E, tenen el que se'n diu el principi d'ulicitat de Duhem-Quine. I aquest principi l'apliquen a l'idioma. I diuen que cada paraula de l'idioma només es pot explicar per el conjunt de totes les altres paraules de l'idioma. Totes? Sí, totes. És dir, una extrapolació en totes. En totes. I té el seu valor de la posició que té respecte a totes les altres. És un principi d'ulicitat, diguem-ne, perquè cada cosa està relacionada amb totes les altres. Com no senyalis que porten malestrugues. Doncs... Exactament, el principi d'ulicitat, que voldria dir. Bueno, això nosaltres afinem més encara, És a dir, això nosaltres en diem principi de què? D'universalitat o de totalitat o el que sigui. Quan totes les parts estan relacionades amb totes les parts, estructuralment, en diem d'universalitat, que ja l'hem canviat, d'universalitat en dieu ara. Primer dèiem de totalitat, després es va dir de... El d'universitat és l'altre, el tot està en cada part. Sí, i a més d'una manera subjectiva. Però aquest és que hi ha una sèrie de principis de l'universitat cada vegada més fluixos. El senyor aquest Molins, que estava en el congrés aquest o de l'anterior, aquest defensa el més fluix de tots, que és una cosa molt aparent de l'universitat. Però vaja, diguem que aquest principi, tal com ara el fem servir aquí avui, és que cada part depèn de totes les altres parts. I això és un principi d'universalitat que val per a aquesta màquina. Cada part depèn de les altres parts, si no, no serviria la màquina. I si el cos humà, per exemple, el fitxa no el deixaràs aquí perquè es farà molt bé, necessita tot el que més, i ell també ajuda tot el que més. Doncs aquests diuen que en el llenguatge també passa això, que cada paraula necessita totes les altres. És a dir, ens fèiem la il·lusió que amb unes poques paraules, que són la definició del diccionari, ja teníem explicada la paraula. Però llavors resulta que en comptes de simplificar el problema el compliquem, perquè per explicar una paraula n'usa 5, i llavors has d'explicar cada una de les 5, i per cada una de les 5 uses 5 més i estem a 25. I així es va sonant fins que arribes a esgotar el llenguatge, sense passes per tot el llenguatge. Això, tradicionalment, creient-se que les paraules parlaven per si soles, sense referència a les altres paraules, doncs es deia un cercle viciós d'això. És a dir, que una paraula s'explica per l'altra, aquesta per aquesta, no expliques res. I ara es parla de cercles virtuosos. És a dir, això és una mica de broma poètica, però que té gràcia. Perquè ve a dir que en les coses parcials, en les coses específiques, el cercle viciós és viciós. Però quan es tracta de coses profundes, el cercle aquest tancat és virtuós. És a dir, que serveix. Tot s'aguanta amb tot. No sé si alguna vegada de nanos havíeu fet el joc de seure-us en una cadira, llavors un altre seu sota els vostres genolls, va donant voltes, i al final aquest treu la cadira i posa els genolls. I tots s'aguanten amb tots. I no hi ha cadires. Doncs això és un cercle virtuós. Entenem? En treus un i tots van. Exacte. Perquè tots depenen de tots. Doncs aquestes imatges són interessants. És a dir, la humanitat senzilla inventa jocs i fa mil coses que són una meravella, que tenen una filosofia enorme, però com que el sistema imperant només té una filosofia així, aquesta mena de jocs queden com una cosa
secundària, que no se li treu el suc. I qui diu els jocs diu les frases fetes i mil coses més, hi ha una saviesa. Però fixa't que aquesta és inconscient, o almenys intuïtiva, diguem-ne, que no és explícita, no és conscient, no està controlada. Doncs en l'idioma passa igual, que tots s'aguanten tot. L'Eugeni d'Ors, en un llibre que en el seu temps va ser famós i que ara no llegeix ningú, i jo crec que és una llàstima perquè el recomano moltíssim, que es titula El secret de la filosofia. Doncs li van demanar que va escriure el llibre, un llibre gros, molt interessant. I llavors aquelles coses que passaven en aquell temps que hi havia gent rara, com el Rossinyol, i altres que feien jocs i coses del Dalí i tot això, i van dir, vostè seria capaç de posar tot el llibre en 500 paraules? És a dir, fer tota la filosofia en 500 paraules. I al una síntesi, sí. I al final del llibre ho posa, fa la síntesi en 500 paraules. I això jo ho vaig llegir quan tenia 18 anys, així vaig pescar aquell llibre, i només me'n recordo una mica, no sé si ho dic de memòria, no sé si ho dic exacte, i començava així. La ciència és una escala, la filosofia un cercle. En la filosofia, la veritat primera quedarà demostrada per la veritat postera. És un cercle. És a dir, d'una altra manera, les escales s'han de recolzar amb alguna cosa, si no cauen. I si aquesta escala es recolza amb una altra escala i una altra escala, al final tot cau. Solució. A dalt hi ha una espècie de cercle així i totes les escales recolzen en el cercle. I el cercle és allò que dèiem en la presentació fa una setmana, el cercle és la ciència de les ciències, de totes les ciències, que és la filosofia. I llavors cada ciència va fent una escala derivada, i aquí no hi ha cercles viciosos, no es toleren cercles viciosos, però aquí sí. Doncs bé, jo diria que el primer sistema filosòfic que té tothom és el seu llenguatge. Si el seu llenguatge és un tot, que s'aguanta tot amb tot. I que no es pot dir quin és el primer, perquè tots cauen si els toques, te cau tot si et toques un. I a més hi ha hagut filòsofs del segle XX, d'aquests que s'han dedicat a la filosofia del llenguatge, que han estudiat molt l'adquisició de les primeres paraules. I jo en el meu llibre, aquell que es diu Subjecte, tinc un trosset que explica una cosa que un psicòleg de l'Hospital Clínic em va dir que li havia servit molt, és una cosa de la mar de rara. És a dir, fixeu-vos, el nen està en el bressol. Imaginem-nos idealment que no té el cap encara no li entra res perquè acaba de venir al món. No és veritat això, perquè és més, va més enrere la cosa, però deixem-ho de moment així per simplificar. Obre els ulls i allà té la mare que l'està mirant. Ell veu la mare, no veu la mare. La mare no. Depèn dels Però temps que una tinc. imatge té o no? No, la primera vegada. La primera vegada? Sí, la primera vegada. La primera vegada que obre els ulls, Veu la totalitat, no? Hi ha una teoria que diu que sí, que els primers segons i després ja. A la segona I sí, vegada. què vol dir sí? Que veu la mare, que sap que és la seva mare i tal. Bueno, això hi ha una teoria que diu que es poden mirar els ulls i reconeixes. Els primers moments, Però que després fixa't, ja no. fixa't, Que després no veus res. fixa't que has dit reconeixes, però només per reconèixer el que es coneix. És a dir, ell té de comparar alguna cosa que tingui res aquí amb la mare, i diu, sí, és la mare. Però clar, ha de tenir alguna cosa aquí, jo pregunto per això, no per això. Com ve això, la primera vegada? M'entens què vull dir o no? Sí, la veu. I a més, quan ve això no ve en forma de mare, ve en forma d'unes taquetes, de jo què sé, d'unes formes, però que sigui la seva mare, això com no sigui per intuïció mística quasi bé, de que pel cordó umbilical li ha arribat algun missatge d'una espècie infusa, doncs que probablement hi és, però això deixem a part. Ara, doncs, en principi... M'entens què vull dir? És dir, els de biologia expliquen, t'agafes un linot amb un drap I li poses una mica calor i que es mogui, és la típica pel·lícula, que es mogui i qualsevol animal es queda, queda enganxat i aquesta és la seva mare. I això està fet infinitat de vegades i funciona. Però això ja encara és més derivat, perquè primerament jo estic preguntant per la mare, no per la forma en què reconeix la mare. Entens? Que a més no reconeix la mare, reconeix la font de la llet o jo que sé, alguna cosa així. Entens què vull dir? Bueno, llavors jo el que dic, el que jo penso, és que si això és el cervell del nen, quan se li posa una cosa, doncs ell parteix el cervell en dos. Això, ara s'ha acabat això. Deixa'm aquest, doncs el cervell en dos. Aquí hi ha tot el que hi ha en el seu cervell quan té els ulls tancats, que és no res, no? Zero. I aquí hi ha allò que veu quan obre els ulls. Però encara que sigui la mare o sigui el pare o sigui el que sigui, ell no sap que és ni mare ni pare, sap que això és ple i això és buit. I només té dues paraules, ple i buit.
o en llenguatge més popular i més original i tal, res i no res. Res vol dir cosa. Algo. És a dir, algo i nada. M'explico o no? És a dir, que aquí hi ha la mare, o hi ha el pare, hi ha el que no veu ni mare, ni pare, ni res. I jo crec que és la raó per la qual diuen que els nens petits quan neixen són cegos, una temporada. No és que siguin cegos, ho veuen tot, però no ho saben. No saben què és allò que veuen. Taques de llum i ombra. Sí, però fixa't, m'ho deixes apuntar? Taques de llum i ombra. De llum i ombra. Això és massa per ell, Ja. Perquè taques, fums. Llum, fums. I ombra, fums. No sé si m'explico. És a dir, tu has fet un esforç de reducció, però encara no has reduït prou. Que ho veus o no? Llavors, imagina't que veu el pare. Tanca els ulls i a l'obrir està el pare. O és igual, o un nino, és igual, no? Una altra cosa. Doncs aleshores, això s'ha convertit en un trasto que es parteix així. 0, A i B, per dir-ho d'alguna manera. I a poc va naixent el llenguatge. A poc va naixent el llenguatge. De coses que no són res. Fixeu-vos que el nen petit, quan comença a parlar, també li passa igual. Comença a dir sorolls que no volen dir res. A poc van volent dir alguna cosa que no saps ben bé si és una o és una altra. I al final es va precisant i encara estem en la fase aquesta. Encara ara seguim precisant. El que passa és que en tenim moltes de coses ja estereotipades que sembla que en el nivell que tenim de civilització de llengua catalana ja les deixem per segures. No? I en canvi hi ha altres zones que encara estan fosques i dubtoses. És curiós que, per exemple, a l'Evangeli de Sant Marc, Jesús fa un miracle de que cura un cec. I és l'únic miracle de tot l'Evangeli en què és un cec que es cura a poc. És a dir, primer li posa les mans i no hi veu res encara. Després, al cap d'una estona, començo a veure, diu, i eren uns homes que s'acostaven, i diu, començo a veure unes coses com arbres. I diu, unes coses com arbres. I després, més endavant, ja va veient homes. Però no és com aprenem els idiomes en les acadèmies d'idiomes, en què fas una llista de vocabulari i vas aprenent i tal, perquè el que fas és una correlació molt nostra, que ja el tens fixat, sinó que totes les paraules van fixant-se a poc, totes a la vegada. Bueno, algunes venen més tard, evidentment, no? Però hi ha un complexe, que és l'H de l'N de la mona de la políada que dius tu, oi? És a dir, es va obrint així. I per tant, doncs es fa aquesta espècie de bola en el cervell, que és tota la constel·lació de totes les paraules en totes. I el nostre model intentaria estudiar això, aquest fenomen, i donar-li un afinament, una millora, perquè fins ara ha funcionat automàtic. Igual com, per exemple, que nosaltres sumem, restem, multipliquem i dividim i altres mil coses que fem aquí al cap, però els ordinadors ho fan millor i més de pressa, certes coses, no? Doncs també aquest model podria ajudar a que les relacions entre les paraules fossin més exactes i més precises i més rigoroses i més encertades i no confondre la gimnàsia i la maneix, que de vegades les comprem, etc. I això ho anireu notant durant el curs, que també amb el curs de preparació ja passava això, no? En què una sèrie de conceptes es van ballant i s'ajusten i es posen bé en un lloc i en un altre lloc estan incòmodes, estan malament. I diem, no, cap aquí, això va més cap aquí, això va més cap allà. I es van posant cada cosa en el seu lloc. Això seria una cosa d'aquestes. Per tot això, en realitat és tema de demà, de la classe que ve. Perquè les dues classes, que és la d'avui i la del pròxim dia, realitat i models, la primera intenta estudiar la realitat i la segona la ment que treballa amb la realitat. M'enteneu? I per tant, fixeu-vos que estem dient que de la realitat poqueta cosa. Més aviat és tota una estructura mental que es va complicant i tal i qual, no? Doncs el Quine, aquests dos senyors, el Durkheim i Quine, venen a dir que malgrat el sistema lingüístic té una coherència interna i unes lleis internes i una distribució interna, de tal manera que aquest punt no és aquest ni aquest és aquest està a prop d'aquest i lluny d'aquest, etc. No? Que hi ha tota una estructura, diguem, una topologia que es diu avui dia, no? del model aquest. Ell diu que aquest model toca tangentment amb la realitat. I aleshores, el que fa les persones és quan una paraula d'aquest sistema interior, que diríem és el que ell preguntava, és a dir, ell consultava el seu sistema interior a l'hora de preguntar. Les paraules les treia del seu model general, de l'univers que té ell, seu. Doncs quan una paraula d'aquesta es sotmet a la pregunta, és a dir, i a la contesta, toca la realitat. Hi ha un moment de contacte entre la realitat i la paraula. I aleshores, aquí és la fecunditat, és a dir, si no seríem idealistes. Si tot fos el llenguatge i no hi hagués realitat, seríem idealistes. I hi ha filòsofs idealistes que ho diuen així i que ho defensen així, no?
Nosaltres no, acceptem una part de l'idealisme de que el sistema de les paraules és un sistema coherent amb ell mateix, que busca ser coherent amb ell mateix, independentment de la realitat, però que llavors sotmet a prova, posa, de tant en tant toca una punta, un d'això, toca la realitat i diu sí o no. I ell diu, segons quines preguntes d'aquestes, com que aquesta complexa està molt treballat durant segles, doncs no varia gran cosa, el consultar funciona, allò és un arbre i no és un ratpenat, m'explico, no? Però de vegades resulta que surt una cosa rara i llavors aquella paraula ja no val, s'hauria de canviar, i al dir canviar aquella paraula vol dir canviar tot el sistema, és a dir, tot el sistema queda tocat quan una paraula d'aquestes canvia molt, és a dir, això és importantíssim. Diu ell, de tota manera ells també diuen, el Quine sobretot diu, això voldria potser llegir-ho inclús en les seves paraules pròpies, molt interessant, però és un sistema complicat com parla, doncs que en això que toca hi ha la part que toca i la part oposada. Diu, aquesta quasi no varia mai, quan estàs dubtant aquí. En canvi, les que estan a prop sí que siguin molt tocades. És com si diguéssim, per exemple, que ara la Terra xoqués contra la Lluna o contra un altre planeta, no? Aquí el sistema solar faria bum, bum, bum. Sí. I ara volia dir una altra cosa que surt d'un altre camí, que és el camí del Gandhi. El Gandhi diu una frase molt famosa, diu, tot allò que existeix té alguna raó per existir i cal cercar-la. És a dir, fins la cosa que nosaltres considerem més execrable, si existeix, existeix. Si hi ha un tio que es dedica a trinxar les persones i tallar-les així com si fos mortadela, és horrible. Perdona, cal cercar el què? La raó de la seva existència. El dir la raó no vol dir necessàriament la raó racional, vol dir que hi ha darrere, sí, exacte, que hi ha darrere d'aquesta cosa. És a dir, ja té d'haver-hi com una espècie d'amor universal a la realitat. I comprendre-ho tot. Els savis hinduistes tenen la tendència a dir que el savi verdader li desapareix el mal, perquè sempre té una explicació, però no vol dir que el justifiqui tot, no vol dir això. Vol dir, això passa perquè ha passat això, i canviant això no passaria. M'enteneu què vull dir? I si passa, per exemple, si els policies torturen, doncs això una carta meva a un policia germà, no sé si la coneixeu, doncs parlava d'això, no? Deia, pobre home, si estava allà a Andalusia, no tenia feina, no tenia 4 fills, 5 fills o 6 fills, no tenia teca, i li oferien un sou mínimament decent a la policia. L'home va anar, això li van dir que la policia era els que vetllen per la societat i per tant és una cosa magnífica. I li van comiendo el coco, i al final es troben matxacant i trinxant i tal, en contra del seu cor i tal, però ho està fent perquè ve d'això. I en canvi nosaltres, les senyorites catalanes, no entra ningú a la policia, perquè no es tacam les mans amb aquestes coses baixes. Ara quan es roben el bolso anem de seguir la policia o el cotxe o el que sigui, anem de seguir a buscar ajuda de la policia. Vull dir que, enteneu què vull dir? Estic justificant, és dir, cada cosa se li pot trobar, però no per neutralitzar la recerca de la justícia, no, res d'això, sinó que el que vol dir és que les injustícies s'ha de saber per què, no només negar-les, sinó saber per què, perquè llavors al combatre-la salves el salvable i elimines el que està torçat, diguem-ne, no? Però perquè ho saps, perquè saps que allò està torçat, que ve d'aquí i tal i qual. Quan jo estava al Senat, per exemple, va ser una cosa que també no me la van acceptar quan es feia la Constitució, doncs al parlar del món judicial, jo vaig dir que quan es fes un judici no es jutgés només el que tenien al davant, sinó que es jutgés la societat que havia provocat allò. I aleshores doncs tota la culpa se la carrega aquell tio, que potser són els seus pares, el patró dels seus pares que ha expulsat el pare de la fàbrica injustament, que el nano s'ha quedat enmig del carrer, o que no hi ha escoles, o que l'alcalde aquell del poble s'ha embutxacat els diners i no hi ha asfaltats als carrers i no hi ha tal, etc. No sé si m'explico. Evidentment s'ho van carregar olímpicament, això. És oli. Hi ha cultures d'indis de Nord-Amèrica que això no fa massa, o potser encara ho fan. És quan hi havia un jove, un adolescent que feia una cosa malament, es reunien els grans i deien què hem fet malament perquè aquest noi es cuida d'aquesta manera. Això també ho feien els primers cristians. A Alexandria ho feien. És a dir, quan algú fallava, tota la comunitat es posava a fer penitència i estudiar, perquè aquest què hem fet malament és una qüestió d'intel·ligència també. Que és això de buscar la raó de per què passen les coses. No només hem pecat i tal, no, és per què. I això l'Ansa del Basto de l'Arca encara ho fa. Sí, digues, ja no és dir alguna cosa? No, això de que aquesta expressió d'en què ens hem equivocat.
moltes pel·lícules, sobretot americanes, no? Sí, Que sí. és Sí, un una visió leitmotiv, que és sí. leitmotiv. I ara això l'hauríem de fer, però cada dia i cada hora. Que estem Anaves a dir- fent per provocar anaves a dir el que Sí, estem provocant. em sembla que a Inglaterra el jutge fa dos sentències. Una que diu, segons la llei aquest senyor tal, segons la meva consciència tal, Sí, aquest això Anglaterra. Exactament. Aquest senyor no és responsable tal, segons la meva Les consciència. proves diuen això, però la meva consciència em diu una altra Exacte. cosa. Hi ha dos Són coses. dues sentències. Dos sentències, una és l'oficial Quan hi i ha, una altra. és a dir, en principi preval l'objectiva, les proves. Però si hi ha una subjectiva molt discrepant, hi ha obligació automàtica d'apel·lar al Tribunal Superior perquè torni a revisar tot. I mira, tracten de resoldre com poden, no? Amb la qual el jutge diu, escolta, sí, que les proves són aquestes tal, però jo veig que aquí hi ha més merda. I la meva consciència diu això. Si fixeu-vos, Per la qual el jutge, la seva consciència queda tranquil·la. Ell ha exposat una cosa, que la llei no em permet fer res més. D'acord? Bueno, un exemple que jo poso és dir, que existeix la realitat. Oi? Doncs, per exemple, un cego que va així, caminant, i hi ha una porta que quan està tancada està oberta però està posada així. No? I va així, pam! Si no existís la realitat no s'hagués donat aquest cop de nas al nas. I ell anava ben previngut, anava així per anar a barat, i per tot se li ha colat la realitat. O, per exemple, un cego conduint cotxe. Que hi ha algun que ho sap fer, però això són dots especials, no? Però això vol dir la quantitat de consultes que cada minut fem a la realitat per anar a navegar per la vida. Per tant, no ho sabem. Si ho sabéssim no consultaríem tant. El que condueix està mirant això, allò. I si està segur se'n va de trompis. La qual vol dir que la realitat existeix. El que passa que és molt esquiva la realitat. Existeix però és esquiva. És dir, sí, insisteix. Sí, això ara en parlarem, aquest tema. Doncs és esquiva en el sentit de que en el moment en què tu et penses que l'has atrapat, ja l'has enredat. És dir, hi poses el teu i la tortures amb ella i ja no és la realitat que volies saber que era verge, diguem-ne. M'explico, no? Sinó que és una realitat ja mutada per tu. I et veus a tu mateix moltes vegades la realitat. Sí, jo la pregunta que m'estava fent era si inclús en condicions òptimes de coneixement i domini del llenguatge és suficient per explicar la realitat. No. És que no hi ha cap cosa que sigui suficient. Sempre és insuficient. Sempre la realitat de pas. I dependrà de la pregunta, és dir, hi ha un idioma, per exemple, que aclareix més uns aspectes de la realitat, altres idiomes aclareixen altres aspectes. A vegades la gent molt culta, quan està parlant de repente una frase en francès, o en anglès, o en castellà, perquè s'expressa més bé. S'expressa més bé amb aquella d'això. Però estem parlant d'un tema de minories. Llavors et trobes amb molta gent que no té aquest domini ni té aquesta... I en canvi, doncs... Queda atrapada amb la seva forma de veure la realitat. I això n'hi he trobat, no? Sí. Formació i tal, n'he trobat en relacions col·lectius que ets conscient que has d'adaptar, diríem, la manera d'explicar doncs el domini que tenen del llenguatge, no? Sí. Perquè si no estem parlant, és com si parlessis idiomes diferents. Exacte. Bueno, això els científics actuals en diuen aquesta espècie de cosa que opera la realitat sobre nosaltres, en diu les resistències. Perquè tens el teu propòsit, tens la teva idea, tens el teu desig, tens el desig, però la realitat és una altra història, no? I surt el tio Paco con la rebaja que deia, no? I que tot el deixa. Aleshores, aquesta explicació que hem donat una mica avançada de que hi ha com una realitat zero, que és la realitat bruta, salvatge, no? Una realitat 1, que és el que nosaltres en diem la pràctica, que en el model està a baix de tot. El model, on està això? Aquí a baix de tot, ja ho sabeu tots perquè heu fet l'altre, aquí pràctica i pràctica, la posem aquí baix. Aquí és la totalitat de la realitat sense ment. Sí, perquè la 0 inclou la ment. La 0 inclou la ment, però no la ment entenedora, no la ment entesa, sinó la ment entenedora, no entesa. La ment com a O fenomen. sigui, la ment per definició és entenedora. Llavors això és un tros de la realitat 0. Però com entenedora, però no s'entén. La realitat, la ment com a realitat entesa serà en el 2. L'1 és la pràctica,
que és tota la realitat excepte lo mental. I per tant és el més fosc de tot, perquè la realitat zero té lo mental dintre, i per tant s'entén allà, la ment entén. I la realitat zero és concreció total, no? La una és concreció total. No hi ha tota l'abstracció de la ment. O sigui que podríem dir que hi ha una realitat total, llavors hi ha una realitat, una espècie de dualisme de la realitat entesa, o entenible, més que entesa, entenible, que no s'entén encara, i l'entenedor separats. I aquesta és la realitat 1 i la realitat 2, aquesta és la pràctica i aquesta és la teoria. I després el resultat de que aquesta entengui aquesta. I d'això en diem realitat 3. I que també es pot dir ontologia, que és tradicional. Has passat de l'1 al 3. La 2, la 1 i el 2 estan així. La 1 és la realitat sense la ment, i la 2 és la ment sense la realitat. La pràctica quina és? L'1. L'1. El 2? Que és la realitat sense la ment. I el 2 és la ment sense la resta de la realitat, clar. És la teoria. Que és la teoria. I la 3 és això quan s'ajunta, que és onto. L'onto vol dir l'entitat de les coses, el que són les coses, la realitat de les coses. Ontologia, la logos és l'enteniment del ser, de les coses, de la realitat. Aquesta divisió la veieu clara o no la veieu clara? Perquè hi ha algunes cares que no sé si ho veieu clara del tot. Tornem a repetir? Sí. Primer hi ha una realitat inicial que és tot, absolutament tot. Després apareix com un dualisme, que és la realitat sense ment i la ment sense realitat. Això és la pràctica i això és la teoria. I després torna a haver-hi la junta, però ja entenent això. És a dir, que això es fa així. I llavors és el model sencer. Així està significada pel model sencer. O sigui que l'origen, no sabem què és un punt geomètric, o dir-li com vulguis. El 1 és pràctica, el 2 és teoria, i el 3 és tot el model. Tot el model, diguem, polaritzat entre pràctica i teoria. Queda clar això? Per això és una forma d'acostar-nos a la realitat. Però n'hi ha d'altres, moltes. I aquí us en poso dos més. Una és fenomen no humà. És a dir, primer, el mateix. La realitat zero és la mateixa. Però en comptes de polaritzar-se en teoria i pràctica, es polaritza en fenomen i no humà. I què és el fenomen? Diu, a veure un momentet, fenomen no humà. Diu, per exemple, quan nosaltres naixem, el nen està inquiet per saber què hi ha en aquest món. Això és la realitat fenomènica. I el nen pregunta, i el nen investiga, i imita, i de mil maneres tracta d'apoderar-se del que hi ha aquí. A mi m'agrada dir que els nens són els únics profetes que queden de l'altra vida. De l'altra vida? Sí, que és el no human. És a dir, els profetes els maten, perquè són els que tenen la visió globalitzada, totalitzada, harmonitzada, holistitzada de les coses. I llavors un senyor que està fent els seus negociats a costa d'altres, ve un profeta i el mata. I llavors estan matats. La majoria de profetes estan matats o raconats o silenciats o el que sigui. Però els nens també venen de l'altra banda, perquè abans de néixer no estaven en aquest món. Llavors venen d'una harmonia que es reflexa amb la seva cara, amb les seves accions, etc. I gràcies. Doncs això nosaltres hem d'aprendre d'ell. És a dir, el nen ve com un missatger d'una altra manera de fer les coses i ell vol aprendre de nosaltres i nosaltres hauríem d'aprendre d'ell quan neix. I viceversa, a la mort, doncs, què deixo jo aquí? És a dir, estàs marxant de les coses d'aquí, dels fenòmens. Però a mi estic dient, què trobaré allà, a l'altra banda? Aquesta espècie d'angoixa que té la gent perquè no s'enfia de l'altra banda i està agafat a les coses d'aquí, i no les vol deixar, encara que digui que sí. Enteneu? És a dir, i això místicament i filosòficament, metafísicament es pot fer contínuament, marxar de la immediatesa de les coses d'aquest món. Per exemple, els ecologistes són més noumènics que els economistes. Esteu d'acord o no? Perquè miren les coses més de conjunt.
I en canvi els economistes miren la rendibilitat d'aquesta inversió concreta, que és fenomènica, que és d'aquest món. Llavors podríem dir que la realitat es parteix en dues realitats, una que seria aquest món i l'altra que seria l'altre món, per dir-ho d'alguna manera, per dir-ho d'una manera popular. Tothom no ha fet el curs d'introducció. No? No l'ha fet. No vull dir, però no t'espantis, perquè això és el que tindrà el fenomen. Sí, després veus aquí, té el fenomen, tot s'explica més bé. Aquí ara estem fent només una espècie, No, jo el que vull dir-vos és que polaritzar la realitat en teoria i pràctica és una cosa molt especial, que no té per què ser l'única. Es poden fixar la realitat de dues maneres. Això que us he dit, aquest món i l'altre món, en plan popular, que es diu molt, l'altra vida, i que és l'altre món, aquest se'n va a l'altre barri, que es diu molt això. Però, per exemple, doncs, amb llenguatge més exigent, doncs, el que en diem aquest món són les coses observables, les coses controlables, no volia dir una altra cosa, se m'ha anat al cap. La part numènica, no? Com sí. Sí que a la realitat hi ha unes aparences i unes coses profundes. I això, la gent que nega l'altra vida no deixa d'afirmar que el més determinant no es veu. I que el que es veu és molt poc determinant. És a dir que jo, per exemple, jo no veig el Manuel Garcia. Jo veig una cara, un color de pell, una barba, una camisa, això és el que veig. El Manuel Garcia faig un esforç per veure el que és darrere. El Manuel Garcia és més noumènic que la seva aparença. I podria molt bé imitar-se amb una foto ben feta, amb relleu de tridimensional, aquelles que se diuen hologrames, i no seria ell, però s'imita l'aparença. Però evidentment els hologrames no tenen fetge, ni tenen dalt, ni molt menys consciència, ni molt menys altres coses que hi ha més endins, no? És a dir que això tothom ho accepta, que hi ha coses superficials i coses profundes, que això és el que el Kant es va dir, superficial és feinomen, que vol dir el que es manifesta, i noumenos és el que s'ha de pensar per saber que existeix, perquè no es veu. De nus, noumenos, vol dir unes coses que s'han de pensar per saber què és això. Com a mínim, per via metafísica, sinó per via mística, creiem en un altre món que és el diferent de l'aparent. Que veieu, no? Llavors són dues formes de realitat. I podríem explicar el mateix que hem fet abans, ho podríem aplicar aquí. Bien. Hi ha el conjunt original, després hi ha l'exageració d'una sense l'altra i l'altra sense l'una, i després hi ha la conjuntació de les dues. Que s'entén això? Això és gimnàstica mental, que ells diuen que tot aquest curs nostre és una gimnàstica mental. Ja està. Doncs una altra forma de mirar-ho, i veig aquí que me n'he deixat una quarta, també l'he tingut de tenir en compte, sí, ja la improvisaré, és la de subjecte-objecte. La de subjecte-objecte, el subjecte és el coneixedor i l'objecte és la cosa coneguda, i són dues coses que ja ens ha sortit una miqueta. Una cosa és la ment abstracta, que és dir, allò que és abstracte, i una altra cosa és la ment concreta, que és jo que penso. Això el Kant distingia el subjecte transcendental, que és la teoria, és la nostra teoria, i el subjecte empíric, que és el nostre jo personal. Llavors, no em negareu també que la realitat es pot partir en dos. Les coses objectives, estructurals, objectivades, i després les vivències, que és una altra història, no té res a veure. I a més és una partició que tot Occident, des de Descartes fins avui, no ha sabut com lligar-la. És a dir, la tercera realitat, diguem, el tercer moment en què lliga, no ho saben. Això, el Descartes va plantejar el que en diu la substància pensant i la substància extensa. Ell distingia dues classes de realitat. La pensant, que no és pensada, i la pensada, que no és pensant. I no hi ha hagut manera, i encara avui dia els psicòlegs i els neuròlegs, és a dir, en quin moment la neurona passa a ser vivència. La neurona és estructural, és objectiva, és una forma que es coneix científicament, que s'observa pel microscopi, etc. No? I llavors, com es passa d'això, que és substància extensa, a la substància subjectiva, com deia, substància pensant. Pensant o sentint, ell volia dir el mateix, el que sent o que viu coses. Una cosa és viure i una altra cosa és què vius. Home, jo visc molt el que tinc nets.
Els nets són l'objecte, però la vivència dels nets, això és subjectiu. I això, a més, no es pot ni pesar, ni medir, ni a més, jo no sé què penses tu, ni sé què penses tu, ni tu saps què penso jo. És a dir, és una cosa... I per això, normalment, la ciència, l'acadèmia i tot això prescindeixen de lo subjectiu perquè com que sabem que només ens està enganyant, i l'engany és essencial, el subjectiu. I això és una altra història que també ja sortirà algun dia, suposo. Doncs són dues maneres d'entendre. I aquí apareix la aporia aquella que dèiem, o la paradoxa, de aquell boig que volia agafar-se el dit cada més de pressa, així, a veure si al final l'agafava, si podia agafar-lo abans que sortís, no? Doncs això ho fem cada vegada que volem pensar què som nosaltres. És a dir, què és el subjecte? La paraula què és, el que ve a continuació sempre és un objecte, no és un subjecte. I si tu poses un subjecte, l'objectives. Què és el Jordi? Què és el Jordi? És divertidíssim perquè el llenguatge ha inventat els noms propis per parlar de subjectes i els noms comuns per parlar d'objectes. És curiosíssim. Tu et dius un nom propi, Joan Parés, i si no el coneixes amb ell i no el senyales, et poses en un paper. El Joan Parés va sortir de casa seva. Joan Parés, la paraula no diu res. Com no sàpigues la història concreta de la persona, no diu res. La lluna va sortir aquell dia. La lluna només n'hi ha una, però la paraula lluna no diu el que és la lluna. En canvi, la paraula llapis està pensada, o la paraula llibre està pensada perquè digui el que és. La prova és que quan dius llibre penses una cosa, i quan dius Joan Parés, si no el coneixes no penses res, no saps. Penses en home, en general, que és un objecte, és un concepte, és un objectiu. Entenem què vull dir? I a més, una cosa curiosa, que això ja en parlarem quan parlem de subjecte i objecte, doncs normalment el que la gent parla de que jo necessito que es respecti la meva identitat. Quan es diu identitat no vol dir objecte. És a dir, que no em tallin el nas, que no em canvien el nom del carnet d'identitat i coses d'aquestes, doncs això. I la gent es pensa que això li dona entitat i això li dona mortandat. Allò que diuen la mujer objeto, doncs hi ha nombres objeto a punta pala. Una estructura. Sí, una estructura, de vegades són el seu compte corrent, són les seves relacions, els seus èxits, el que siguin, totes les coses aquestes. Però ell... Perdona, això que has dit de poder-se agafar el dit, en certa manera no va dir que s'havia aconseguit ara a través de les partícules que han pogut atravessar la velocitat de la llum i que arriba abans de sortir? Molt bé. Això és el que faltava, és el del món plasma. Sí, és el del món plasma. Saps què passa? Que els dits són molt grossos, són macrofísics i no funciona això. Entens? Però en microfísica sí. És a dir, que això ja a més no sé si ben bé exactament com ho he dit jo, sinó d'alguna altra manera. Però vaja, que una cosa pot estar a dos llocs al mateix temps i coses d'aquestes, no? Llavors pot estar així i així, que són dos estats quàntics, oi? Superposats, que se'n diuen la superposició quàntica, se'n diu d'això. Doncs bueno, però ara deixem acabar aquest tema de la... És a dir, l'autoconsciència és un fenomen estranyíssim. El Hegel diu l'autoposició del jo. És un fenomen estranyíssim perquè és... si tu intentes conèixer-te tu mateix, t'objectives i per tant deixes de ser tu per passar a ser un objecte. Deixes de ser subjecte i per ser objecte. I el que ja no és aquesta reflexió que se'n diu la consciència d'un mateix, que no és consciència d'un mateix, sinó que fa així i t'agafa i et posa com a objecte, és una consciència que va cap a fora també una altra vegada, és dir, tu t'has posat aquí, llavors hi ha la consciència de tu. I la verdadera autoconsciència no és una cosa reflexa, o sigui, com la consciència d'un mateix que diuen, sinó que és una cosa directa. És estar en tu mateix. És inefable, no? És inefable i és... Tot parlant i escriure res. És viure centrat en tu. No descentrat i recentrat, no, centrat. Perquè aquest fenomen així es pot fer també, però no val res fins que no estàs tornat aquí. I si tu el que vols és saber què ets, et poses com a objecte. I no es tracta de saber què ets, sinó es tracta de viure's. I això és viure. Viure's i viure és el mateix.
que passa que tu pots viure una emoció i pots viure't, que és el més emocionant de tot. I això, doncs, en un llenguatge corrent se'n diu autodeterminació, emancipació, sobirania, independència, alliberament, llibertat, responsabilitat. Totes aquestes paraules, totes volen dir això. Totes volen dir això. I és una cosa que costa molt perquè el sistema imperant no li interessa que hi hagi persones vivents en elles mateixes. El que interessa és que les persones siguin objectes manejables. I aleshores, doncs, això no en parla mai. Això de sigues tu mateix, no? Sigues tu mateix. Però la gent també, quan diu sigues tu mateix, confon el jo amb els seus instints, amb els seus costums, amb els seus gustos. Tot això és objectivable, tendeix a marxar cap a l'objecte. Enteneu què vull dir? És a dir, jo vull fer una cosa. Quan diuen jo vull fer una cosa, no vol dir jo vull fer una cosa. Jo tinc una necessitat interna de fer allò, i això no és llibertat. I la necessitat perquè està absolutament condicionat. Exacte. No és una decisió. Sí, sí. Inclús, els fenòmens místics tampoc són jo. I els orientals també piquen, s'alienen. Així, quan tu creus que ets tu una cosa que no ets tu, t'alienes. Alienarse, enajenarse, hacerse ajeno, hacerse alié a si mateix, que és el contrari de ser un mateix. Doncs quan una persona s'identifica amb desitjos que no pot deixar de tenir-los, allò no és subjectiu, allò és objectiu. El que passa que és objectiu a nivell biològic, a nivell que sigui, a nivell social, o que sigui, són costums socials insuperables, necessitats socials, necessitats biològiques, necessitats físiques, etc. I per tant, fixeu-vos que estem alliberant el jo de moltes càrregues. L'estem alliberant, l'estem netejant. I hi ha una por terrible que no quedi res. I no queda res. Res cosa és objecte. I si hi ha alguna cosa... I això és el que el Heidegger en diu l'angst, l'angoixa vital. Una sensació de buit total. Y San Juan de la Creu diu, porque me puse en la nada y encontré que lo había dado todo. Nada, nada, nada en el camino, no encontré nada. Nada en el camino, no hay camino porque para el justo no hay ley. Es decir, estás més enllà de tot. Y Juan Ramón Jiménez deia la poesía de la maca, que nada me invada de fuera, que solo me mire yo dentro, y yo Dios en mi pecho. És el màxim orgullo. Un tema radical aquest. Bueno, doncs suposo que noteu que aquesta realitat és diferent de la realitat objectiva. En general, quan en un tema poses realitat, tothom pensa en coses, no pensa en el jo. Són un 2 i un 3, un 1 i un 2, i després com i aquesta dualitat, que aquí tenim llibres russos així, mente, cuerpo, mente, hi ha un diàleg entre l'Eccles, que és un neuròleg, i el Karl Popper, que és un filòsof, i el filòsof que havia de ser humanista és l'ateu i materialista, i l'Eccles, que és un científic dels nervis, és espiritualista. I en aquest llibre que m'has portat tu del tercer congrés hi ha un treball de l'Eccles que me l'he llegit molt bo, en què ell intenta demostrar que en les neurones, en les sinapsis, en la punta de les sinapsis hi ha uns canalets molt petitets que són tan petitets que estan a nivell quàntic, que hi ha fenòmens quàntics que són els que permeten d'entrar en aquest món. Això també ho diuen altres, que diuen l'Estat tenim nosaltres un treball d'ell, i aquí també hi ha un altre de l'Estat, que parlen d'aquests temes, que en els cervells es reprodueixen fenòmens quàntics. I el Bohm em veig que el critica, em posa una altra cosa, el critica però també diu la seva solució, que s'assembla molt amb aquesta. Doncs, bueno. Aleshores, doncs, una altra última, que se'ns acaba el temps, una altra última, sí, això no podria llegir-vos una cosa. Sí. Doncs l'altra última seria la realitat plàsmica i la realitat mundana, que és la quarta oposició de què nosaltres parlem. Això tu aniràs veient aquesta cosa tan grossa que hi ha, veuràs unes boles verdes, les boles verdes, esperem aquesta verda, aquesta d'aquí verda, posa fenomen, i a darrere just verda, aquesta aquí a darrere, la veus? Aquí, al final posa allà no, més enrere encara, allà, aquí tot verda, verda, aquesta és noumen, que s'han sortit aquí, els han comentades, subjecte aquí i objecte aquí, teoria aquí i pràctica a baix aquí, la punta de baix, aquesta d'aquí, i finalment plasma aquí al mig i món aquí al mig. Són 4 oposicions, 2 a 2.
Doncs plasma-món també és una forma de dividir la realitat en dos extrems, difícils d'entendre's un a l'altre. Normalment nosaltres tots coneixem més bé la part de món que la part de plasma, però en realitat estem bastant al mig, perquè la part de món és molt sorprenent, que ja en parlarem, i la part de plasma també és molt sorprenent, que ja n'hem parlat una mica per aquí, tots els fenòmens quàntics i tot això, no? I són molt diferents, ja en parlarem, això sortirà aquí i deixem llegir només això, del llibre aquest, el Romà Bayarri, en nom nostre, va assistir a el quart Congrés Internacional d'Ontologia, que la meitat es fa a Madrid i l'altra meitat a Sant Sebastià. I bueno, hi ha moltes coses interessants, però ens ha portat el llibre del tercer congrés, que va ser fa 2 anys, em penso, l'any 98. A l'anterior? Sí, a l'anterior. I jo volia llegir-vos, és una mica dur, això que es llegeix, però fixeu-vos, com suen els senyors aquests per explicar aquest tema de la irreductibilitat de la realitat a la ment. Diu, es titula La construcción del objeto de la mecánica cuántica. Del objeto, Diu, la tesis que defiendo, bajo el presente título, puede resumirse en los siguientes puntos. Bueno, és objeto perquè tots són científics i gent així, no? Però fixeu-vos, perquè ho enteneu, l'objeto, a dalt hi ha teoria i a baix hi ha pràctica. A veure, els que no ho sabeu, l'objecte està aquí al mig, és aquest aquí, i seguint així, aquí va parar teoria, i per baix va parar pràctica. Doncs, ara ell farà el mateix que hem fet nosaltres amb el joc, primer explicar que hi ha tanta teoria en els objectes que no ens ho creiem, que ens sembla mentida, però després es dirà, però també hi ha una altra cosa misteriosa, que és la pràctica, no? Que no es mental. Dice, el objeto empírico del que se ocupa la teoría científica no es un objeto mostrenco. Això és una paraula castellana per dir salvatge, inassequible, bèstia, oi? Sí. No es un objeto mostrenco, puesto ahí con anterioridad a la teoría. Sí, això? No està posat aquí abans de la teoria. Si no hi ha teoria, no hi és aquí. Què vols dir? Veia així, tomàquets també hi serà. Con anterioridad a la teoría, lo que el científico, o las explicaciones que tú nos preguntan, se encuentra, es un objeto presente, con anterioridad a la teoría, a través de la experiencia empírica, en las propiedades definidas desde otra teoría. O sigui, que no t'has escapat. És a dir, quan tu veus això, si no has fet una teoria nova, en tens una d'antiga. Si no, no veuries això. Que és el que deia que el nen no veu la mare, que no veu la mare. Desde otra teoría, Bohr y Heisenberg afirman la necesidad de recurrir a los conceptos clásicos, átomo, molécula, célula, fuerza, espacio, tiempo, todo eso, ¿no? Porque los objetos se hacen presentes en las propiedades referidas por los conceptos clásicos, que aquí nosaltres en diem significats, en el nostre model estan al damunt. És a dir, el que hi ha entre objeto i teoria és significado que està aquí darrere. Està aquí darrere. Això és significat, que és de color blau. Que és la part teòrica que mira l'objecte. Què? Color negre. Dice, este es un parágrafo. Bohr y Heisenberg afirman la necesidad de recurrir a los conceptos clásicos porque los objetos se hacen presentes en las propiedades referidas por los conceptos clásicos y no en otras propiedades. És a dir, por lo que sabemos nosaltres entenem això, veiem això. Si no, no veiem això, veiem però no això. No veiem aquest objecte. Prescindir de estos conceptos es sencillamente prescindir de la presencia del objeto. O sigui, no hi és. I això no sé si us ha passat a vosaltres, que un dia apreneu una paraula nova i trobeu tot arreu aplicacions d'aquella paraula. El qual vol dir que abans també veieu el mateix però no ho veieu, perquè no teníeu la paraula. I amb la paraula totes les propietats del sistema de llenguatge que hi ha darrere de la paraula. La boca. Exacte. Dice, prescindir del ordenador y por lo tanto prescindir del objeto en absoluto. Es decir, es sencillamente prescindir de la presencia del objeto, y es sin teoría, y por tanto prescindir del objeto en absoluto. És fort, això, Sembla que vulgui dir que no hi ha res més que això. És la teoria, alguna teoria, condición de posibilidad de todo objeto presente. Si no hi ha teoria, no hi ha objeto presente. Però no serveix, quan parlem de signe, això, i indicar i utilitzar coses sense nom, això no serveix? Ara parlarem de la part pràctica. Y dado que el objeto, fíjense que objeto es objeto, no es signe. Estem a punt mig. O sigui, el rigor d'aquest model, respecte d'això, Digo, y dado que el objeto se manifiesta en las propiedades mencionadas por la teoría a través de los conceptos,
podemos afirmar lo que Einstein repetía a Heisenberg en 1926, a saber, que es la teoría la que decide lo que se puede observar. Por esto los einsteinianos son muy matemáticos, porque son muy teóricos. Entonces, esto quiere decir que la teoría decide no solo lo observable, sino el modo, esto es, las propiedades en que lo observable es observable. ¿Cómo? Por ejemplo, teoría, no ha salido la CNN, no existe. No ha salido la CNN, no existe. No existe. Por ahí va. Puesto que no hay objeto empírico más que desde las propiedades mencionadas por una teoría previamente construida, decimos que el objeto empírico és un objeto construït. Això és kantià, Kant diu el mateix exactament. És a dir, no sé si recordeu, que explicava que els científics anteriors a Kant es pensaven que quan miraven un rellotge. Però en realitat és una cosa a quatre. És aquí a l'ull, que mira així, aquí hi ha la pràctica, que la pràctica és això. I aquí hi ha un prisma, aquí hi ha una rejilla, una classificació, que ve també aquí, i llavors surt cap aquí l'objecte enquadrat en aquesta rejilla. Això enquadrat en aquesta rejilla és vist per què. Aquí hi ha la pràctica, aquí hi ha la teoria, perquè la rejilla és el sistema. La teoria, aquí hi ha el subjecte i aquí hi ha l'objecte. I els primitius anteriors a Kant es pensaven que veien això, que això i això era el mateix. És a dir, que això existia en concret, quan això és una cosa a mitges entre això i això. I el Kant és el que explica com es construeix el subjecte a partir d'aquestes dues coses. Es construeix l'objecte. Sí, l'objecte aquest es construeix, que és el que passa, que això és l'esquema de l'espectro, de l'espectrografia. Entens? És a dir, que aquí es posa una flama, aquí es posa una classificació, un col·limador, no sé com li diuen, i llavors aquest senyor se li reflexa això aquí, i aquí veu la cosa i per referència a què? Per referència a quina teoria? Llavors sap el que és. Además vemos que la construcción del objeto se lleva a cabo mediante la teoría que considera el objeto como su objeto de estudio. Es decir, en grosso modo, por ejemplo, la biología, doncs l'objeto és el ser vivent, no? La física és l'àtom, la molècula, etc. No? Doncs tota la física està encarregada, oi, d'aquesta teoria, de buscar els modes, maneres i propietats d'observar l'observable, d'observar la vida, d'observar la matèria, d'observar el que sigui. I per tant doncs, és el seu objecte d'estudi, i qui diu d'estudi diu de construcció, maneres de construir. Punt. Llavors, ara ve l'altre tros, que és el contrari. Hem parlat de la importància de la teoria. Ara a veure com s'espavilarà per parlar de la pràctica, és el que ens interessa avui. La teoria és el que toca el pròxim dia, diguem-ne, no? Avui toca la pràctica. A pesar de que el objeto de la experiencia empírica es un objeto construido, el asunto es que si tomamos absolutamente en serio el momento de la evidencia, perquè ara podíem parlar d'exvidència i vidre, però deixem-ho, ja ho sabeu, suposo que és el curs. Hemos de reconocer que la experiencia empírica, fíjate que ho diu a regañadientes, hemos de reconocer, a pesar de que, fixeu, quina gràcia que té això, hemos de reconocer que la experiencia empírica revela impertinentemente. Tots heu rigut, que bé. Ya quiero acabar eso. Un objeto en las propiedades mencionadas teóricamente. Y ahora repetéis, impertinentemente quiere decir me ponga como me ponga, más allá de mi voluntad y de mi libertad. El objeto se hace presente en estas propiedades y en sus propiedades. A pesar de que han sido construidas a través de una teoría y puede construirse otra teoría que mencione propiedades distintas, el hecho es que el objeto se presenta aquí y ahora así, en las propiedades mencionadas. Està intentant dir-ho, Deixem-ho ja perquè estic patint ja perquè passem de això. Bé, aprofitant això que dius ara, havíem parlat de la possibilitat, si alguna persona li va molt malament arribar a les 7:30, i la possibilitat d'arribar a 3:15, començar a 3:15 i acabar a les 9:15. Si a tothom ens va bé, si no, no. A veure, a qui li va bé arribar a 3:15? A qui li va malament arribar a 2:15? A tu? Prefereixo 3:15. Si pot ser. No, vull dir, no. A vosaltres us va bé a 2:15? Però a 3:15 qui els hi va bé a 3:15? 3:15 sense igual. és igual. Si no li va bé a 3:15. Sí, però és que primer volia saber, I estava interessat en la prèvia. Bueno, llavors què? Hi ha algú que s'hi oposi a 3:15?
No. Crec que s'acabarà un quart més tard, acabarà un quart de... Però no era tan just arribar aquí, però clar. Sí? Anaven potser... No? Doncs llavors quedem a 3/4. Ara, jo que vulgui venir abans, aquí això està obert, hi ha llibres, es pot estar fent el que vulgui, però la classe, diguéssim, començarà a 3/4 i acabarà a 9/4. Però llavors comencem puntual. Sí. Tindrem un quart d'hora de duració i meditació, concentració. Molt bé. O alguna pregunta, algú que li vulgui fer alguna pregunta. Abans que no la tenies, però era de 9 a 9:15. Jo diria que el que hem de mentalitzar-nos tots és a 2/4, però per començar a 3/4. I Això ho diu el llarg... Maresme, diuen, la reunió és a 2/4 per les 3. Ho diuen així, La reunió és a les 7 per les 8. Doncs això, mentalitzar-nos una mica abans de 3/4, per poder començar ben puntuals. Jo us recomanaria com a exercici pràctic a veure si veieu la realitat. Sense construccions. Perquè ell parlava de l'objecte, però jo no parlava de l'objecte, parlava de la realitat, de la pràctica. I ha vist una idea. La realitat sense construccions. Potser Les construccions les portem dins. sí, qüestió de mirar, potser de mirar. Sí. I quan n'és conscient que construeix, veu clau. Jo sobretot volia que veiéssiu les impertinències. Sí, la introducció, 4 de l'illa. Jo crec que sí, que té psicòleg, no? Està preparada. Sí, doncs sí, m'agrada De vegades se va a obrir. I així que està sempre cap de portes de la mesa. Va som-hi. I només teòric. Per la teoria no vol dir la gramàtica, vol dir la mímica, vol dir l'estètica, és teòric. La fantasia. La realitat encara continua. Mentre estic a 7, la realitat. Jo m'imaginava que l'altre... Si no et sap greu el dimarts que ve, llavors, doncs, una cosa que no sabràs, no ho sé. Això no és un cercle virtuós, no, és una espiral. Una espiral. I n'hi ha d'espiral. qui vol col·laborar amb nosaltres, doncs... El cercle virtuós és el fonament de les coses. És a dir, quan una cosa és l'última, ha d'entrar en cercle virtuós. Que la vull cridar. Si no s'aguanta, no s'aguanta. Això, Anna Maria, oi que em vas demanar una còpia d'aquells esquemes? Sí, bueno, que hi ha molts aspectes i que I ara penso que Porto. Això és la fotografia d'això. Passa tu. aquí és un joc. Aquesta és la plàstica que és tot l'interior d'aquella. Passa tu. Aquesta és l'externa, tota la crosta, podríem dir, la pell. I passa tu. I l'altra és la mundana, que és l'interior d'aquesta. I finalment, passa tu. Aquesta és la síntesi de totes tres, que és el mateix que aquesta d'aquí, però posada esquemàticament i sintèticament. I finalment, perquè si no recordes molt dels noms que vol dir, està fet en abreviació, aquí hi ha la llista amb totes les... Entens? Moltes gràcies. Serà una gran ajuda. No em vas demanar que t'ho fes. No, és que ho vaig veure que m'hi Però li has explicat això? Bueno, senyor, Ella s'ha portat
Cadira aquí o no? No hi ha cap cadira aquí? No, és més... No, és per si ve algú més.